Santa Eulària ha estat un any més l'escenari de la gran festa del món runner amb la 9a edició de la Santa Eulària Ibiza Marathon. 3 distàncies, marató, 22K i 12K i més de 6.500 corredors en una cita per a la història, amb rècord de participació, emoció fins la línia de meta i grans marques. No podem estar més contents d'aquest èxit esportiu, perquè al fin i al cabo és una prova de primer nivell organitzatiu, que és una oportunitat per dur molt de turisme en un moment de l'any molt bo, però també és una oportunitat per tots els atletes locals. Ja estan pensant en començar a organitzar-se de l'any que ve i sobretot animar a que tothom participi i sobretot que disfrutin. El kenià Samson Keyo va ser el gran triomfador i va revalidar el títol en la prova reina amb una marca de 2 hores, 23 minuts i 20 segons. En dones, la guanyadora va ser Irina Romanova. La sortida de la 12K prenia el relleu a la marató. L'atleta de Santa Eulària, Adrián Guirado, va defensar la seva corona amb solvència i Lidia Campos va dominar la prova femenina marcant un nou rècord. Un poquito de calor, pero esperamos estar a la altura y rendir ante mi público, que estoy en mi pueblo. Me he encontrado muy bien, era una motivación que tenía hacer el récord y escribir mi nombre en esta prueba y la verdad que ha sido una auténtica pasada viendo esta prueba a todo el mundo porque puedes hacer 12, puedes hacer 22, puedes hacer 42, o sea que es apta para todo el público, así que no se la pierdan porque merece la pena. L'espectacular línia de meta del passeig marítim també va rebre la marea de corredors que havien partit des de Santa Gertrudis per completar la 22K en aquesta gran festa del Run and Feel. Nuestro trabajo, sobre todo, animar a los corredores, darle agua. De Valencia, muy disfrutada al lado del mar, de la naturaleza. Es que también me voy a casar este año. Llevo un altavoz de 200 vatios a la espalda, pesa 8 kilos. L'italià Andrea Todisco es va imposar a l'ambaixador de la prova, Dani Mateo, i al local, Dani Planells. En dones, Fàtima Sahara va ser el nom propi, parant el cron en 1 hora, 21 minuts i 37 segons. Rècords en una cita solidària que també va incloure la Santa Eulària Ibiza Kids Run CaixaBank i la cursa Con Tu d'Amnef.